El CAP d'Olesa, dins de la regió metropolitana sud, és un dels pitjors valorats, és on la població pensa que té menys accés, que els professionals, que hi ha pocs professionals, que no tenen accés directe als professionals assignats, que evidentment és el CAP on la població diu que no té accés al dia, i ja ho hem vist perquè no hi ha espontànies en aquest CAP, i és on els indicadors de satisfacció són més baixos gairebé de tota la regió de metropolitana sud. Gairebé en tots els indicadors està en les tres primeres posicions de pitjor, per dir-ho així. A vegades està el primer en pitjor i a vegades està el tercer, però no passa d'aquí. Es mou en aquest rang, el que pensa la població d'Olesa sobre l'atenció que es fa al seu CAP.